Hola, bon dia. Soc el Roger Estiles, president de la Colla Joves Xiques de Valls. Avui estem aquí a Salt, a Salt, a la diada dels Marrecs a Salt, i estic a la posició de dau, dos de 8 en folre, i portaré les ulleres pel tema del castell dels cors. Moltes gràcies, Marrecs, moltes gràcies. Em dóna la sensació que quedaràs lluny d'allà. Sí, perquè està com una mica cap aquí, no? Daus, tireu-vos una mica cap a la dreta. Una mica tot cap a la dreta, cap a la dreta, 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 dreta. Miqui, una mica a la dreta. Ara, aquí. La sensació que em dóna, Sí, a mi també. Aquí. Vinga, Miqui, xato. Miranda no hi és avui. Toca amb Quim, noti? Anem pujant tot el folre! Una mica aquí, una mica més, una mica de més. Vinga, deixa'm venir una mica. Aquí estàs bé, Joan? Joan i Pau? Molt bona vida, aquesta Pau, Joan. T'has de baixar un palet, Vicky. Sí, naturalment. Pinsem i tranquils, ja som-hi. Ara bé. Un palet, Quim, un palet de res. Vale. Si estàs bé, Joan? Vale. No marxis més. Pinseu bé, nois, eh? No, estic més. Pi, estem nosaltres aquí, eh? Sí. Palet, Quim? Vale. Sí. És que no vull apretar perquè... Qui ara per costat? Sí, vols dir. Tanto, tu. Mira una mica més de cos, Laia. Sí, estem molt bé, escolteu? Mira una mica. No pots pegar més, Laia? Vinga, aquí. Aquí perfecte, Laia. Vol vindre cap a mi. Un palitxo, Quim. Una mica de pista aquí a l'esquerra, perdó. Estem bé, però que no vingui més, vale? No tant de pit. Molt bé. Pi, per aquí un palet. Tranquils ara, pinsem. Palet, per aquí de dalt. Afluixa una mica, campa. Molt bé, xatos, molt bé, guapos. Pinsem i no ens el Pinsem i no ens el passem. Vicky, ben dret ara. Ben recte, xatos, molt macos. fins al final. Fins a... Campa, no apretis. Esteu perfectes, nois. Que no apretis tant, espera. Fer un palet, si vols. No, sí. No, se'n va. Només tinc la dreta. No tant, Quim, no tant. Un palet, Quim. Molt maco, nois. Molt guapo, eh? Molt guapo, molt guapo, molt. Bona feina. És un plaer treballar amb vosaltres, nois. Tampoc
Sí. Estàs guapíssim, Estil. Ja sé, gràcies, vamos. Gràcies, Miranda. Gràcies, Pi. Pugeu una mica finalment. Us heu portat bastant bé. Molt bé, molt bé. Algun no, No podem dir el mateix del ple aquí baix, Molt bé, nois. Gràcies, gràcies. Marrecs, moltes gràcies, Marrecs. Moltes gràcies per ajudar-nos. Moltes gràcies, Moltes gràcies per ajudar-nos. Moltes gràcies per ajudar-nos, família. Moltes gràcies.